Venies d'una llarga família de forners. I a tu t'agradaria ser forner, com els teus, i entrar feixos de llenya, de pinassa en el forn, i anar a fer el rent en caure el dia, i a mitjanit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta, escombrar lentament, prendre-li foc al forn, ficar el cap al forn, aquell infern de flames que oïa intensament als matins del jardí. I després pujar al cabor aquell olor humit, tripular el forn, fer-li créixer el foc o fer-li lo minvar. Tu series forner, com ho foren els teus, i després deixar caure el pa, aquell pa cruixidor i alegre a les parets, tripular el forn. Tu series forner i al costat de ton pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia. I ara entens l'ignorança, una amarga ignorança et creua el pit de banda a banda amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps en la carn, aquells dies, quan entraves els feixos de llenya, de pinassa, en el forn.